Moltes gràcies. Bon dia, companyes i companys. Vosaltres també sou l'alternativa a les retallades en cultura. Per tant, gràcies per ser avui aquí demostrant que hi ha possibilitat de fer música d'una altra manera, també. A mi m'agradaria començar també amb un altre missatge en aquesta campanya, i és que la gent jove d'aquest país hem estat sempre al costat de les causes internacionalistes i avui també portem Palestina al cor davant de l'actitud de l'estat genocida d'Israel amb els atacs constants que hi està fent. Bé, estem davant d'un clam social molt llarg, d'un clam social de 2 anys. Cada dia durant aquests 2 anys hi ha hagut gent al carrer protestant per unes circumstàncies, per unes condicions de vida de la gent jove clarament deteriorades en aquests 2 anys. I aquesta setmana hi hem sumat una vaga general profundament exitosa. I jo vull dir també aquí que la gent jove d'aquesta coalició hem estat pal de paller al costat dels sindicats d'aquesta vaga general i hem fet possible l'èxit d'aquesta vaga general juntament amb tota la resta de gent d'aquesta coalició que estem amb els drets socials i al costat de les persones. Per tant, el repte que tenim aquesta setmana és traduir en vots totes aquestes indignacions, traduir en vots tota la gent que hem aconseguit convèncer i tota la gent que tenim al nostre costat aquests dies, que és evident que hi ha alternativa, que és evident que hi ha alternativa a les condicions de vida que ens ha imposat la correlació de forces de la dreta, des de Brussel·les, des de Madrid i des de Barcelona. I evidentment hi ha alternativa a la gent sense casa, els desnonaments que afecten milers de famílies, milers de persones joves. Hi ha alternativa a la feina i al 30% de pobresa infantil i juvenil que tenim al nostre país. Hi ha alternativa a anar a servir cafès a Londres amb el primer vol, com ens va dir el suposat responsable de generar ocupació en aquest país, que és qui més n'ha destruït, el senyor Mena, que està amagat aquesta campanya electoral. I és evident que hi ha alternativa a les retallades en universitats, al 66% d'augment de taxes i a la creació d'una taxa en el cicle superior de formació professional. Hi ha una alternativa d'esquerres, ecologista, feminista, a una dreta profundament antijoves, a una dreta que no vol que estudiem, que no vol que treballem i que no vol tampoc que protestem. I per tant les alternatives també les volem situar, aquesta campanya, en la fiscalitat. Som gent jove que volem parlar de tots els debats que tenim a sobre de la taula, però creiem que la fiscalitat és la verdadera clau de volta per canviar les coses, perquè els joves no som gent que requerim un pla específic, sinó que necessitem respostes estructurals davant d'aquesta crisi. Per tant, recuperar la política en majúscules és un gran repte de la nostra generació, de la generació que ha de lluitar contra la corrupció i ha de portar més transparència a la vida pública, als afers col·lectius, i tenim molt a dir com a gent jove si no volem empitjorar les nostres condicions de vida. I a tota la gent indecisa, a tota la gent jove indecisa, li hem de dir que el dia 26 potser serà massa tard, perquè el dia 25 s'hauran decidit els propers 10 anys de les nostres vides, si les continuem amb retallades o si canviem. I per tant, volem fer una crida a la dignitat i a la llibertat de la gent jove, a quedar-nos en aquest país perquè tenim orígens i perquè aquest país també el construïm cada dia els qui no combreguem amb les rodes de molí de l'hegemonia convergent i de l'hegemonia neoliberal. La gent que volem estudiar, que volem treballar, que volem criticar, que volem protestar, perquè encara que no els agradi escoltar-nos, ens hauran de seguir sentint. Endavant, companys i companyes. Diputat, això esperem, eh? Bé, bon dia a tots i a totes. Ja queda molt poc. Queda la recta final. Vull començar precisament dient el que vaig dir el primer dia de campanya. El nostre valor afegit, la nostra millor arma és la nostra militància. Companys, els candidats, anem a tope amb tots els actes que esteu fent al voltant de tota Catalunya.
sempre al costat de la gent que més ho necessita, sempre al costat de la gent, dels seus problemes al carrer. Moltes gràcies a tots vosaltres. En segon lloc, i no menys important per estar en el segon lloc, perquè molts de nosaltres hi vam ser-hi aquell dia. Vull agrair a totes les persones que van estar des del 8 del vespre del dia 13 fins al vespre del dia de la vaga general. A totes les persones que van estar treballant durant molt de temps perquè aquesta vaga fos un èxit. A la fàbrica, a l'oficina, a l'escola, als nostres caps i hospitals, al metro, a l'autobús, en definitiva, a tots els comerços dels nostres barris. Perquè aquesta societat va sortir al carrer no només a dir no a una reforma laboral que condemna a la gent jove a la precarietat absoluta. Va sortir al carrer perquè està farta de que els rics siguin més rics i que els pobres siguem més pobres cada dia. Perquè està farta de rescatar bancs i que aquests bancs només prenguin els pisos de gent que no pot pagar aquest pis. De pagar l'euro per recepta i que tinguem 8.000 metges i metgesses menys aquí a Catalunya avui en dia. Perquè els pares i els pobres joves sense diners puguin estudiar a la universitat. Estem cansats d'escoltar que no hi ha sortida a aquesta crisi sense les retallades i sense reformes laborals. Companys, la feina no s'acaba aquí, ni s'acaba el dia 26. L'èxit de la vaga no s'ha de quedar aquí. Hem de sortir a la gent que va estar el dia de la vaga, jugant-se la seva feina, deixant els seus diners el dia de la vaga i que tingui aquesta sensació de no haver fet res. Perquè hi ha molta gent que està dient que les manifestacions i les vagues generals no serveixen per res, perquè els poderosos no mouen ni un mil·límetre de les seves mesures de retallades, perquè no mouen cap mil·límetre de la seva reforma laboral, que condemna a la precarietat social de milers de persones d'aquesta Catalunya. Bé, companys, no ens quedem aquí. Hem de sortir i explicar que la troica, que els grans poderosos, aquest 1%, ens ha segrestat la nostra democràcia. I dic la nostra democràcia perquè molts companys... I dic la nostra democràcia perquè molts companys van lluitar i van deixar la seva vida per la llibertat i aquesta democràcia. Vull finalitzar precisament recordant una persona que va lluitar per aquesta democràcia, per la nostra, per la que estem defensant avui en dia. Perquè crec que la memòria històrica no només serveix per no cometre els mateixos errors del passat, perquè no serveix només per dignificar la lluita de molts dels nostres companys que van morir en defensa de la llibertat i la democràcia. Serveix per entendre molta de la situació que estem vivint avui en dia. Vaig tenir el plaer de conèixer-lo quan moltes vegades venia al local a demanar-nos retalls de premsa o a demanar-nos fragment de llibres per citar els seus llibres. Ell va ser un home que portava moltes lluites a la seva esquena, a Catalunya, a l'exili i després una altra vegada a Catalunya. Va ser un home valent perquè va afrontar amb una dictadura ferotge de Franco que va matar a milers d'homes i dones innocents en aquest país. I valent perquè va lluitar en la clandestinitat arriscant la seva vida per transformar aquesta societat. Estic parlant de Gregorio López Raimundo, que fa 5 anys... que fa 5 anys que ja no està aquí entre nosaltres, que avui en dia estaria aquí a la nostra campanya electoral, que faria la nostra vaga, que faria la vaga que vam fer, que estaria al costat de la gent que es va manifestar ara en favor i en solidaritat de Palestina, que estaria al costat, en definitiva, de la gent que està en vaga de fan de Telefònica. Gràcies.